Bé, doncs avui hem sortit des de l'hotel i hem vingut caminant fins a un caminet que ens porta directes a la cova, que tenim una horeta de camí, és un caminet molt suau, anem parant i anem descobrint tot tipus de plantes, anem buscant rastres d'alguns animals també, i anem fent una mica el camí més amè per quan arribem aquí no ens n'hàgim donat compte i ja hi siguem a la cova. Llavors a la cova, entrem a la cova, la descobrim totes, venim amb canalla, amb gent gran, amb tota la família. I estem una estoneta, expliquem les anècdotes que hi ha a la cova, que n'hi ha moltíssimes, veiem la cova, ens emportem una mica, ens pintem, ens maquillem i després sortim. Com jo sempre dic, que a la muntanya venim a gaudir i no a patir. Així que d'això es tracta aquesta excursió.